Continuem el nostre programa i ho fem estrenant una nova secció que ens acompanyarà a partir d'avui i quinzenalment i on els ensenyarem a parlar i a escriure esperanto, un idioma que a poc està tenint més protagonisme. Si no, li preguntem de seguida al Martí Guerrero, que és professor d'esperanto. Bona tarda, Martí. Molt bona tarda. És veritat, oi? Ja vam parlar en una ocasió sobre l'idioma de l'esperanto i ja vam avançar que és un idioma que cada cop té més protagonisme, sobretot pel que fa a la Unió Europea, que segurament serà l'idioma internacional, no? Amb el temps tenim la pretensió aquesta de que sigui l'idioma internacional, de que cada territori, cada poble estudiï la seva llengua, coneixi bé la seva llengua i després només se n'hagi d'aprendre una de segona, senzilla, fàcil, com és l'esperanto, per tothom. O sigui que tot el planeta, no solament la Unió Europea, sinó esperem, perquè es parla a molts llocs, a l'Àsia es parla molt l'esperanto. Molt bé, Martí, moltes de les persones que potser ens estiguin veient es preguntaran: bé, i a mi per què em serveix l'esperanto? Bé, l'esperanto, de moment, doncs, és un idioma que hem de considerar que és minoritari, però que es parla a tot el món. Hi ha 102 països, hi ha delegats a 102 països del món. Per tant, doncs, les persones que volen viatjar poden viatjar, poden trobar gent que podran atendre'ls, podran aconsellar i, en fi, no hi ha cap problema en qualsevol defecte que tinguin, qualsevol problema, li solucionen els esperantistes. A més, un idioma que és molt senzill d'aprendre perquè precisament es triga la meitat de temps, per exemple, que en aprendre anglès, i ja no diguem, per exemple, alemany o japonès. No, i que hem de pensar que no és que anem en contra de l'anglès, perquè l'anglès avui dia tota la joventut l'ha d'aprendre, això. Però passa que els pares es gasten molts diners perquè els fills aprenguin anglès, els fills perden moltes hores d'estudis i quan han passat 5 o 6 anys estudiant anglès, potser ve un anglès que parla l'anglès australià i no l'entén, o l'americà si l'ha estudiat de britànic. O sigui que l'esperanto... En tot cas és complementari, s'ha d'estudiar anglès, però no està de més estudiar també esperanto. Exacte. Molt bé, doncs els deixo ja amb el Martí Guerrero, que serà qui ens acompanyi quinzenalment en aquesta secció, que aquesta tarda ens oferirà unes nocions bàsiques per iniciar-nos en l'esperanto. Molt bé, Martí, et deixo. Molt bé, gràcies. Bon vesperon, bona tarda. Avui començarem el curs aquest d'esperanto i hem de considerar que nosaltres, quan parlem, quan expressem els nostres sentiments, quan expressem les nostres opinions, idees, doncs fem servir una sèrie de paraules i entre elles, de les més importants, són els noms de les coses. Per exemple, televisió, taula, cadira, paret, moble, manta, butaca, tot això, tots aquests noms de coses, en esperanto acaben amb o. O sigui que aquí podem veure una sèrie de paraules. Tablo vol dir taula. Meblo també acaba amb o, totes acaben amb o perquè són noms de coses, noms d'objectes, substantius que se'n diuen en gramàtica. Meblo és moble, elefanto, elefant, vesto, un animal, libro, un llibre, lito, un llit, papero, un paper, obiecto, un objecte, banano, un plàtan, fructo, una fruita. Llavors, hem dit que tots els noms de coses, tots acaben amb o. Llavors, l'esperanto té les 5 vocals, com tenim nosaltres, però no els 8 sons vocàlics que té el català, sinó els 5 sons que té el castellà. A, E, I, O, U. Els mateixos que el castellà. Llavors, l'esperanto, cada síl·laba té solament una vocal. En aquest cas, de taula, veiem ta, blo. 2 síl·labes, 2 vocals. Me, blo. 2 síl·labes, 2 vocals. E, le, fan, to. 4 síl·labes, 4 vocals. I així successivament, cada síl·laba té una sola vocal. Aquí ens trobem que hi ha una lletra
que és una jota, això aniran sortint a poc, les vocals són les mateixes, però les consonants hi ha algunes que són diferents, i no les direm totes a la vegada, però a mesura que vagin sortint paraules, les irem explicant. Aquesta paraula, aquesta lletra, la jota, en esperanto es pronuncia com una i. El que passa que se'n diu una semiconsonant perquè és una i, però que fa diftong amb la vocal que té al costat. Per tant, es diu dintre la mateixa síl·laba. I el que va a l'iniciador de l'esperanto, per trobar dues vocals juntes dintre d'una síl·laba i no trencar la norma de que cada síl·laba té una sola vocal, llavors hi ha aquesta lletra que serveix per dir la pronunciació de dues vocals a dintre de la mateixa síl·laba. Per tant, aquí hi ha op, és una síl·laba, iec, la i aquesta amb la e, iec, to. Objecto és objecte. Banano, fructo. La K sempre és, en esperanto, quan s'aprèn el so d'una lletra, ja és independent de les lletres que vagin acompanyades. Sempre té el mateix so. O sigui, només l'hem d'aprendre una vegada. Llavors, la K aquesta és K, que, qui, segons ja la vocal, co, cu. Aquí, quan les paraules aquestes, aquests substantius, els podem veure aquí també, tablo, lito, libro, banano, cato, és el gat, que no surten aquí. Llavors passarem a l'esperanto. No hi ha el que se'n diu l'article indeterminat. Si jo li dic a una persona, dona'm un llibre, em donarà un llibre qualsevol. Si dic, dona'm el llibre, és un llibre determinat, hi ha l'article. En esperanto, els indeterminats no es posen. O sigui que tablo vol dir una taula. La tablo, llavors aquí sí. I l'article és únic. O sigui que no varia ni si és amb un masculí, amb un femení o amb uns plurals. O sigui, la tablo és la taula. Tabloi és indeterminat, perquè no porta l'article, és unes taules. I la tabloi són les taules. Sempre, doncs, així. Llavors, aquí ja podem fer una frase. I la frase tablo, estas, meblo. Estas, veiem que no acaba amb o, per tant, no és un substantiu, no és un nom d'una cosa, sinó que és un verb, que l'estas pot ser el ser o l'estar. A la taula és un moble. La tablo n'estas fructo. Aquí hi ha la negació, per dir que no, en esperanto és ne. La tablo n'estas fructo. Llavors hi ha les preposicions damunt, a sota i per sobre. Si jo dic, la cato estas sur la tablo. La cato estas sub, sota, la tablo. Llavors, per sobre, sense tocar, és super. Bé, amb això ja hem donat unes petites nocions i el dia, la pròxima quinzena, doncs ja continuarem. Molt bé, Martí, penso que per avui comencem poquet a poquet, que n'hi ha moltes coses que cal aprendre i millor que retenguin aquestes petites qüestions. Hem parlat una miqueta d'alguns objectes, hem pogut veure, i també hem parlat del gènere d'algunes paraules. Doncs bé, amb aquestes nocions, a veure si han pres bona nota, perquè s'inicia aquest curs d'Esperanto, que esperem que l'agafin des del primer moment i que ja saben que ens acompanyarà quinzenalment fins que nosaltres, tots nosaltres, doncs aprenem a parlar correctament i a escriure correctament l'Esperanto, que ja els deia que sembla ser que és la llengua del futur. Exacte. Martí. Jo el que voldria dir, prèviament, abans d'acabar, que si tenen dubtes i volen escriure sobre què és l'Esperanto o sobre els dubtes de la lliçó,
que escriguin i llavors els hi contestarem. Molt bé, doncs el Martí estarà encantant d'escriure, ja saben que han d'adreçar les seves cartes a l'Avinguda Passeig dels Ferrocarrils Catalans, número 117-119, primera planta, despatx 8 de Cornellà, amb el codi postal 08940, si no me'n recordo malament. Moltíssimes gràcies, Martí, i t'esperem properament per continuar aquest curs d'Esperanto. Molt bé. Gràcies, Martí. Bon en vespero. Bon en vespero. Doncs bé, nosaltres ara fem una pausa per la publicitat, però ja saben que continuem el programa. Fins ara.